Si poguérem atrapar l'aroma de la Vila Joiosa i embardissar-lo en un pot, tindríem una fragància amb olor de xocolate. Una olor que impregna cada cantó de Chocolates Pérez. Este productor artesà pot presumir de ser el bressol de mestres xocolaters des de 1892. Avui en dia compta amb la quarta generació familiar dedicada a este treball artesà. La tradició xocolatera de la vila es remunta al segle XVIII. El comerç dels mariners locals amb la ciutat de Cadis, que portaven ametles i cacau, va ser el punt de partida per a la implantació dels primers productors de xocolata al municipi. Llavors, era habitual que els xocolaters utilitzaren les seues llars com a laboratori on exercir la faena. La raó era que la popularitat de la fabricació de xocolata no estava tan estesa com per a disposar d'una fàbrica pròpia. Amb el pas del temps, la vila va albergar més de 30 fabricants de xocolata, però la majoria d'ells van haver de tancar els seus negocis per diversos motius. No obstant això, actualment la professió xocolatera continua sent una part essencial de la personalitat de la vila. El procés és complex i dura més d'un dia. La primera fase consisteix a passar el cacau per un tractament de torrat, per tal d'eliminar-ne la humitat i reduir-ne l'acidesa. D'esta manera s'aconsegueix potenciar el sabor i l'aroma. Després de refredar-se, els grans de cacau passen per una màquina que els trenca per a separar-ne la corfa. Dècada rere dècada, els avanços tecnològics han anat introduint-se al procediment artesà tradicional amb la missió de facilitar el treball als mestres xocolaters. A la tercera etapa de la cadena, el cacau sense corfa es trasllada a un molí. Una vegada molt, queda una pasta semilíquida de xocolata en estat pur. La pasta de cacau es mescla amb ingredients seleccionats. La condimentació depèn de la classe de xocolata que es vulga elaborar. Pot ser un xocolata més dolç o un de més amarg. Este pas és primordial per a encertar el sabor del producte final. La mescla continua el camí a través d'un refinador que en defineix la textura. En este moment s'obté la suavitat i l'elegància característiques dels dolços. Després, passa per una fase de cristal·lització. La pasta refinada es col·loca en uns artefactes anomenats conxes i es deixa reposar unes 8 hores. Gràcies a este procés s'aprofita el sabor del xocolata al màxim. Seguidament, la pasta es trasllada als depòsits, on es conserva a 36 graus de temperatura aproximadament. L'estima a les arrels es reflecteix en l'elaboració d'un xocolata amb forts llaços amb la terra. És així com naix una tauleta amanida amb una beguda vilera, el nardo. La combinació de xocolata amb llet, cafè i un toc d'esta beguda tradicional dona com a resultat un xocolata 100% viler, el cor de la vila encapsulat en rius de xocolata. Continuant amb el procediment, la massa temperada s'aboca en motlles i es bat. La pasta adquireix la llegendària forma de tauleta que ja coneixem. A continuació, les tauletes s'endinsen en un túnel de fred amb l'objectiu de solidificar-se.
El xocolate de la vila és tan important que cada mes de novembre se celebra l'esdeveniment Xocolatíssima, una festa en gran que ofereix al públic l'oportunitat de degustar els dolços més saborosos. Esta fàbrica és posseïdora del segell d'artesania de la Comunitat Valenciana, el qual reconeix la labor excel·lent en la confecció de productes artesans típics de la nostra terra. I és que en esta xocolateria tenim a l'abast de la mà un dels millors sabors del món. Finalment, obtenim les nostres anhelades tauletes de xocolate. La Vila Joiosa és sinònim de xocolate. La producció local engrandeix l'economia vilera i s'ha postulat com a senya d'identitat del municipi. La vila és la seu de fàbriques productores de xocolate de tot tipus a gran escala. Empreses familiars que han perdurat en el temps, que han superat un grapat d'adversitats i han sabut mantindre sempre una gran passió pel cacau. Este xocolater artesà és l'exemple d'una saga que cada dia homenatja el seu amor per la vila. El xocolate és un menjar que millora l'estat d'ànim. Pegar-li un mos a una tauleta és un dels grans regals que ens dona la vida. Un viatge de plaer que ens fa sentir bé a l'instant.